L'Ajuntament instal·larà a tots els contenidors grocs que hi ha a la ciutat un sistema de devolució i recompensa que funcionarà a través d'una aplicació del telèfon mòbil. Amb aquesta iniciativa es vol premiar el compromís de la ciutadania amb el reciclatge i el medi ambient, oferint des d'ajuts a entitats solidàries fins a sortejos de regals. Molt bon vespre. Ja han començat a instal·lar a l'estadi municipal Martí Colomer la gespa artificial blava d'hoquei que es va fer servir durant el Mundial Femení d'Hoquei que es va fer el juliol. Fa uns dies que aquesta superfície ja era al recinte perquè l'anterior s'havia retirat durant l'estiu, però no ha estat fins ara que els operaris han començat a estendre la nova catifa. Abans s'ha realitzat un aixecament topogràfic per garantir l'anivellament del camp i el seu drenatge. L'Auditori Municipal estrenarà al febrer una versió renovada de Pere i el Llop del Ballet Contemporani. L'obra es va estrenar al novembre de l'any passat i ara torna als escenaris amb algunes novetats. La formació compta amb un nou director artístic, Sebastián Meri, i la incorporació de l'actor terrassenc, Maurici Biosca. Terrassa i Ecoembe es posen en marxa una iniciativa que es diu Reciclos i que és un sistema que premiarà la ciutadania per reciclar correctament. Amb aquest sistema de devolució i recompensa es podran obtenir regals sostenibles i també socials. Només cal reciclar correctament llaunes i ampolles de plàstic i de begudes. L'Ajuntament instal·la en els 1.200 contenidors grocs que hi ha a la ciutat un sistema de devolució i recompensa a través d'una aplicació de mòbil. Amb aquest sistema es vol premiar el compromís dels ciutadans amb el reciclatge i afavorir el medi ambient, oferint recompenses que van des d'ajuts a entitats solidàries a participar en sortejos de regals. Treballem en la reducció de residus, que és principal, el millor residu és el que no existeix, però una vegada els utilitzem, els hem de reciclar. Si no els reciclem, significa que paguem més cànon. La ciutadania està conscienciada, però no ens volem quedar amb l'autocomplaença i el que busquem és que necessitem continuar millorant i donar a la ciutadania aquest incentiu, aquesta gratificació pel sol fet de reciclar. Un cop escanejat l'envàs es llença el contenidor groc. Després s'escaneja un QR que hi ha en el contenidor per guanyar un reciclo, la unitat estalviada. S'escull on es volen destinar els punts acumulats o en quin sorteig es vol participar i s'obté la recompensa. Un gest que també representa un impuls per a les entitats receptores. Impacte econòmic, no? Que si es cobreix doncs, el que Ecoembes ha previst, doncs podríem rebre 2.500 euros, que bé que ens aniran. I la segona part, la més important, és que la gent reconegui que amb totes les seves donacions hi ha un impacte social de primer ordre, mediambiental també i econòmic, no? En l'actualitat a Terrassa generen uns 25 quilos de plàstics per persona i any. L'aplicació d'aquest sistema s'ha fet gràcies a un conveni entre l'Ajuntament i Ecoembres, un model que ja s'ha implantat a 30 ciutats catalanes i que dona servei a més d'un milió de persones. Ja han començat els treballs de millora a la pèrgola i a la zona entarimada de la plaça Nova. Aquest punt de fusta patia una important degradació amb diverses problemàtiques estructurals i de manteniment. Per reformar l'espai s'ha perimetrat tota la zona, que ha quedat restringida a l'accés de persones durant les properes setmanes. Els treballs serviran per retirar tota l'estructura de fusta existent al voltant d'aquesta pèrgola. D'aquesta manera s'avaluarà l'estat de sota les tarimes i les instal·lacions dels serveis d'aigua i llum que hi passen per sota i que previsiblement s'hauran de canviar d'ubicació. També es preveu reubicar els punts d'enllumenat d'aquest tram de la plaça. La ciutadania podrà participar en l'actualització del projecte educatiu de ciutat a través d'un fòrum en què l'equitat i la inclusió seran els àmbits prioritaris. Així ho ha explicat la regidora d'Educació en la jornada d'inici del curs escolar. La comunitat educativa de Terrassa celebrarà al novembre un gran fòrum obert a la participació ciutadana per debatre i reflexionar sobre els nous reptes de ciutat en matèria d'ensenyament. És el projecte Terrassa Aprèn que actualitzarà el projecte educatiu de ciutat del 2002. Al maig ja va celebrar una primera jornada després d'una primera fase de diagnosi. N'ha parlat la regidora d'Educació, Teresa Ciurana, en la jornada d'obertura de curs a la Seu d'Ègara. L'equitat i la inclusió seran prioritaris al Terrassa Aprèn.
L'educació és context i l'educació ha de servir per adaptar-nos al context i modificar-lo si ho creiem convenient. Per això estem immersos en un procés obert per repensar l'educació a Terrassa, actualitzant el projecte educatiu de ciutat perquè ens serveixi per consensuar les bases de l'educació del futur proper i llunyà de l'educació a Terrassa. Un treball que hem anomenat Terrassa Aprèn i on esperem les vostres aportacions. Aquest és un curs farcit de novetats amb l'avançament del calendari escolar, la gratuïtat de P2 que s'anirà estenent a tota l'etapa 0-3, la baixada de ràtios a P3, l'increment d'oferta a la formació professional i un nou currículum més competencial. Diuen que els mestres que es diverteixen ensenyant aconsegueixen que els nens es diverteixin aprenent. I aquest és el nou paradigma que entomem i que emmarquen els nous currículums educatius. Uns currículums que esdevenen una brillant oportunitat. Una brillant oportunitat per seguir transformant pedagògicament els centres i que a poc a poc i al ritme de cada escola anirem aplicant a les aules per tal de garantir un aprenentatge més competencial i més significatiu. Perquè a les aules no només aprenem, sinó que també aprenem a aprendre. Aquest any la jornada d'inici de curs s'ha celebrat a la Seu d'Ègara amb l'objectiu d'involucrar les escoles en la candidatura com a Patrimoni Mundial de la UNESCO. En acabar, els assistents a la jornada s'han dividit en grups per conèixer una selecció de propostes de la guia d'activitats. Aquest any s'hi han incorporat 60 propostes i ja en sumen prop de 400. Abans de l'acte, els mestres nouvinguts de fora de Terrassa han pogut participar en una visita guiada per la ciutat. Un equip de Canal Terrassa ha pogut parlar amb la nova directora de Càritas Terrassa, Mònica Martínez Reche, encara una etapa marcada per noves tensions socials, causades sobretot per l'increment de la inflació i també per la guerra d'Ucraïna, i també amb el retorn de molts dels seus voluntaris que van haver d'aturar la seva activitat durant la pandèmia. Càritas Diocesana de Terrassa té des de principis de setembre una nova directora general. És Mònica Martínez Reche, de 52 anys, enginyera industrial i màster en control de gestió i direcció comptable. Substitueix Francesc Llong, que va morir el desembre als 73 anys després de 2 anys i mig al càrrec. Mantenim els programes, però sí que és veritat que, bueno, clar, entro jo, bueno, potser haig de fer el meu equip i hem d'anar, pues, això, mirant a veure si realment la necessitat continua sent exactament la mateixa. És a dir, arriben noves situacions que constantment ens forcen a anar readaptant-nos, no?, la manera. Però en grans termes, vull dir, és això, és continuar amb la nostra labor. Càritas va atendre l'any passat 28.000 persones a la demarcació de Terrassa, que engloba tot el Vallès. De la crisi sanitària de la Covid, amb centenars de treballadors sense sou, s'ha passat a la guerra d'Ucraïna i ara a l'encariment de preus, especialment dels subministraments. Quan comencen a pujar els preus, i torno, no és només la llum, no és només el gas, és que també són els aliments, és que és la roba, és un general, doncs clar, la gent que potser tenia aquests ingressos, que estan en el llindar aquest que nosaltres diem, no? És aquestes persones que tampoc et venen a Càritas, però que saps que qualsevol petit canvi els afecta molt en la seva economia, i llavors és quan entren. Mica en mica, Càritas va recuperant voluntaris que preventivament per la Covid van aturar la col·laboració. L'entitat també vol captar voluntariat jove. Estem preparant campanyes de captació. Es va recuperant, sí, a la mesura de que, bueno, hi ha gent que sí que et va entrant, però és molt poc a poc, no és fàcil. També és això, és que, bueno, acabem de deixar també la pandèmia i jo crec que també, bueno, encara estem, no?, com en aquest a l'etargament, no?, de dir, bueno, ens hem de reactivar, ens hem de motivar, hem de fer comunitat, però costa, està costant que la gent, però bueno, estem treballant-ho. En els darrers 4 anys, Mònica Martínez ha estat la responsable del Departament de Subvencions de Càritas Diocesana de Terrassa. L'estadi municipal d'hoquei Martí Colomer ha començat a canviar d'aspecte amb la instal·lació de la nova gespa, la que es va fer servir pel Mundial Femení el mes de juliol. Es preveu que les obres s'allarguin fins a finals del 2023 i que el Línia 22 pugui tornar cap al mes de novembre.
Aquest dimecres s'ha començat a instal·lar a l'estadi municipal Martí Colomer la gespa blava d'hoquei que es va fer servir durant el Mundial. Ja fa uns dies que aquesta superfície era en aquest recinte perquè l'anterior herba s'havia retirat durant l'estiu, però no està fins ara que els operaris han començat a estendre la catifa blava. Abans s'ha realitzat un aixecament topogràfic per tal de garantir l'anivellament i les pendents del camp i així garantir el seu drenatge. També s'han solucionat els defectes existents en la planimetria i s'ha realitzat la base elàstica. Quan estigui col·locada la gespa, es procedirà a fer una inspecció i neteja de les canaletes perimetrals per deixar la instal·lació preparada pel seu correcte funcionament. La previsió és que les obres s'allarguin fins a principi de 2023, tot i que l'INE 22, usuari del recinte, podrà tornar a fer-ne ús durant el mes de novembre. Tot i així, les circumstàncies meteorològiques podrien alterar el calendari. Paral·lelament, també es col·locarà la nova gespa de l'Estadi Olímpic per la pràctica del futbol, segons els segells FIFA Quality i les normes NIDE. Els diferents equips del Terrassa tenen previst traslladar la seva activitat a finals del mes de gener de l'any vinent. Boracis és l'empresa adjudicatària d'aquests treballs que tenen un pressupost de prop de 747.000 euros. I avui, en l'àmbit dels esports, ens apropem al Parkour, una iniciativa que cada vegada compta amb més adeptes a la ciutat. El Club Gimnàstic Terrassa ha triplicat el nombre de practicants en l'últim any. Compten amb un dels entrenadors més experimentats i han adaptat els seus espais per poder practicar en les millors condicions. El parkour és una disciplina esportiva emergent. La imatge que ve al cap és la d'un grup de joves saltant o escalant per la ciutat i fent servir únicament el seu propi cos per aconseguir-ho. El Club Gimnàstic Terrassa va apostar per aquesta disciplina ara fa 4 anys. Ofereix classes per a nens i nenes d'entre 6 i 17 anys, com si fos una extraescolar més, i sessions obertes per fer-ne una aproximació els dissabtes. En el darrer any, però, han notat un fort augment de la demanda. Aquest curs pràcticament s'ha triplicat el nombre d'hores i d'alumnes. Actualment en són una quarantena i cada setmana sumen noves altes. La Berta Roca, però, és una de les veteranes. Porta 3 anys entrenant-se. Doncs el que em motiva és seguir aprenent, perquè aquí s'aprèn molt i m'agrada molt venir aquí els divendres. L'entrenador és en Marcel Camp, conegut com a Marci, un jove de 20 anys de Barcelona estudiant de psicologia. Per a ell, el parkour ha passat de ser una afició a entrenar-se 5 dies a la setmana. El passat setembre va ser bronze en el primer campionat d'Espanya celebrat a Pamplona i ja ha preparat la seva participació en el segon, previst pels dies 22 i 23 d'octubre. El Club Gimnàstic ha adaptat espais interiors i exteriors per poder practicar aquesta disciplina. I s'ha de dir que aquestes són provisionals, és només un primer pas que hem volgut donar per impulsar la disciplina, però ja s'està planejant de construir un parc de parkour ja professional, amb material de formigó i ben muntat, i això és només com el primer pas que dona el Gimnàstic Terrassa. Camp vol aconseguir el suport de la Federació Catalana de Gimnàstica per transformar aquestes instal·lacions en un parc de parkour que pugui allotjar competicions oficials en un futur proper. També és un dels fundadors del comitè tècnic dins de la federació i ha creat el seu propi equip, Òptim. Després de patrocinar el futbol i el bàsquet del Club Natació Terrassa, ara l'escola Salt Idiomes aposta per la secció de voleibol de l'entitat. L'acord s'ha presentat aquest dijous i es preveu que sigui per als propers 3 anys. Salt Idiomes s'ha convertit en patrocinador de la nova secció de voleibol del Club Natació Terrassa. Aquest dijous s'ha segellat l'acord, pel qual l'Escola d'Idiomes serà el seu espònsor les properes 3 temporades. Aquest nou conveni allarga la relació entre totes dues entitats, que va iniciar-se la campanya 2014-2015 amb el patrocini de la secció de futbol i més tard amb la de bàsquet, tot i que les primeres col·laboracions s'allarguen per espai d'11 anys. Tota col·laboració és benvinguda, però aquelles que es perllonguen durant diverses temporades, són encara més útils per avançar en la promoció de l'esport. No cal dir que la proliferació de decisions com la que ha pres Salt Idiomes seria una excel·lent notícia per al club i per extensió per a les entitats esportives de la ciutat. Comptar amb aquesta mena de col·laboracions suposa una ajuda inestimable. Per això no deixarem de treballar per incrementar-les i estendre-les a la resta de seccions i equips del club.
Fem aquesta aposta perquè el vòlei fomenta tots els valors que nosaltres defensem, com són el treball en equip, el compromís, l'esforç, l'amistat i com no la diversió. I sobretot poder contribuir en l'esport base, moltes vegades oblidat i amb poca repercussió en els mitjans, però que fan un gran servei a l'ombra. Salt Idiomes, amb 35 anys d'experiència, compta amb 4 àrees de negoci: acadèmies, formació a empreses, serveis formatius d'extraescolars i cursos a l'estranger. La versió renovada de Pere i el Llop del Ballet Contemporani arribarà al febrer a l'Auditori Municipal de Terrassa. Aquesta obra ja es va poder veure l'any passat, però ara arriba als escenaris terrassencs amb nou director artístic i molts altres canvis. El Ballet Contemporani de Catalunya es troba aquests dies realitzant una residència artística a l'Auditori Municipal. Estan assajant dues obres. La primera, Plàcton, es va estrenar a Sant Cugat l'any passat i es portarà a Lleida el 20 de gener. La segona, Pere i el Llop, es tornarà a programar al febrer al mateix auditori. Son dos funciones totalmente diferentes. Plàcton es algo mucho más físico y es una producción que habla sobre Barcelona, sobre la cantidad de gente y también sobre el mundo marítimo. Y Pere i el Llop es un cuento infantil, está dedicado a las familias, pero estamos trabajando las dos al mismo tiempo. Pere i el Llop és el primer espectacle familiar d'aquesta companyia resident a Terrassa. Es va estrenar el novembre de 2021, però ara tornarà als escenaris amb algunes novetats. Així, la formació compta amb un nou director artístic, Sebastián Magui, i la incorporació de l'actor terrassenc Maurici Biosca. Interpreta dos papers. Fa de director dels músics en una audició prèvia a l'obra i també és l'avi, un dels protagonistes. A més, ha volgut aportar el seu estil a tot el muntatge, un assessorament que té com a objectiu enriquir la peça. Aprendre a que la teva passió de voler canviar una cosa no faci que l'altre es pugui molestar, però a la vegada que entenguin que vas a sumar i llavors l'altre també t'enriqueix i treballar en equip. Clar, és un espectacle multidisciplinari, no? Em diuen que hi ha dansa, teatre, música en directe. Clar, és molt xulo treballar amb tot això. La superació de les nostres pròpies pors i la necessitat de connectar amb la resta d'espècies que habiten el planeta són dos aspectes que tenen molta importància en aquesta nova visió de l'obra. Les funcions dels dies 2 i 3 de febrer estan obertes a les escoles de primària de tota la ciutat. A més, diumenge 5 de febrer a les 12 del migdia es farà una sessió familiar dins del cicle Terrassa Classic Kids. Animar la gent que vingui a veure'ns. Que la dansa està poc descoberta des del meu punt de vista i ens obre a mons molt diferents. El Ballet Contemporani té com a un dels objectius principals fer visible la dansa a tota la ciutat. I acabem amb literatura. Després de 5 anys i una pandèmia, l'escriptora Tessa Julià ha tret nou llibre. Es diu Les cares del medalló i és un relat històric en clau femenina. La protagonista es diu Sara i fa una recerca dels seus avantpassats que li descobrirà un món desconegut. He vist el medalló de la Judit dins d'una vitrina del Museu d'Empúries. Així comença la nova novel·la de Tessa Julià. Publicada per l'editorial Altedis, Les cares del medalló narra la història d'una jove periodista terrassenca, la Sara, que viu en un mas de l'antic poble de Sant Pere. La seva intenció inicial és vendre's l'immoble per crear el seu propi mitjà de comunicació, però tot canviarà a mesura que vagi descobrint les memòries de 7 dones avantpassades de la família. 7 diaris de 7 dones de l'antiguitat, que la majoria, 6 van viure aquí a aquest mas de Sant Pere, i una és la que ve cap aquí, i llavors aquestes fan referència a èpoques determinades de la història de Terrassa. Un recorregut històric amb un protagonisme eminentment femení que explora un món del tot desconegut al voltant d'un enigmàtic medalló de bronze. L'onzena publicació de l'escriptora terrassenca veu la llum després de 5 anys i una pandèmia. Un procés de gestació que ha permès a Tessa Julià reformular l'estructura narrativa i polir diferents detalls. Aquesta novel·la, el repte era tota la part històrica, intentar netejar-la perquè no fos pesat i no fos una cosa, no?, que no fos una novel·la, no?, aquesta. I llavors el lligam d'ella amb les 7 dones també que fos
primer havia posat els diaris entremig, després els havia posat al final... Bueno, l'estructura ha costat una miqueta de polir-la, però jo penso que ha quedat bé. Les cares del medalló ja està a la venda a les llibreries. La seva autora el presentarà el proper dimecres a la seu dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals. També està previst un segon acte de presentació a Terrassa, en un emplaçament especial. Serà el 19 d'octubre a la seu d'Ègara, un dels principals escenaris per on transcorre la novel·la. Doncs amb la nova proposta literària de Tessa Julià acabem l'informatiu d'aquest dijous. Nosaltres ho deixem aquí, els esperem demà. Moltes gràcies per la seva atenció i que tinguin bona nit.